Ei, ei! Aquí està el Cat hablando. Bueno, nou vídeo al canal. Avui toca un vídeo tutorial de fer com la millor dinamització de totes. Primer de tot, avui, aquest vídeo us tinc preparades 3 preguntes que quan jo les respongui us serà molt útil i ja podreu ser els millors dinamitzadors d'aquest planeta. Així de fàcil. Comencem. Però espereu. Per començar, per aquest vídeo, primer de tot heu de veure el vídeo que està a dalt. És molt important. Heu d'anar a veure el vídeo que està a dalt. Us el ficaré a dalt perquè el mireu i després torneu a aquest vídeo, sisplau. I li doneu like, òbviament, als dos vídeos. Like, suscríbete als dos vídeos, pim pam, ja està. Vale, però va, comencem. Vale. Me pongo serio. Vale, comencem. La primera és sobre el vídeo que ja heu vist, òbviament, perquè està a dalt. Jo he preparat unes preguntes, o sigui, uns ítems, i ficaré de l'1 al 10. Ai, de l'1 al 4, perdó. Vale. Primer de tot, l'actitud del monitor respira tota la dinàmica. Jo crec que és molt correcta, està atenta, es preocupa pels participants, per tothom. O sigui, està bé. Jo li ficaria al primer 4 de l'activitat. Flipa. Com tracta els seus alumnes? Com ja he dit, l'actitud els tracta tota l'estona de forma correcta, es parla amb respecte, així que s'ha guanyat un altre 4. Comportament dels alumnes. Els alumnes ja són una mica més adults, no tenen la ment tan... Anem a liar-la, vinga, liar-la. No, i es porten bé, així que un altre 4. L'explicació. Com podeu veure, l'explicació es divideix en 2 parts. Primer, l'explicació escrita. Et fa un petit resum de l'activitat. Molt fàcil. Et fica una pantalla, el joc va de tal. Molt bé, perfecte. I després a sobre et fa una explicació verbal. T'explica i si tens algun dubte te'l resol. Així que, otro 4. Flipa. Esto vale 4. Però aquí ja baixa. Feedback de l'activitat. Feedback final. És molt important fer el feedback final a una activitat per saber el que has fet bé i malament. Aquesta senyora, ho sento molt, però aquí tens un... No fas feedback. Has de fer feedback. I conclusió. A veure, la dinàmica està ben pensada, està ben executada, està correcta. O sigui que aquest nota final tindria un 3,5. 4 no, 3. Vale, i coses que podries millorar, senyora. Ja sé que no miraràs el vídeo, o sí, no sé. Però coses que podries millorar. Seria molt útil apartar tots els materials punxeguts. Per exemple, hi ha mobles que en la cantonada i es podrien xocar i fer-se que no poder tenir un accident i pues... O sigui que és millor que els apartes una miqueta i te... Más prevenir que curar, como dicen. Millor els apartem, els fiquem d'una altra manera i perfecte. Vale, la segona pregunta és sobre el meu grup. Jo tinc un grup soc jo i 2 persones més i ara la segona pregunta és explicar-vos una mica què fem, com ens distribuïm la feina i tot. Vale, nosaltres som 3, com ja he dit, una persona és el més encarregat de fer les explicacions, de resoldre dubtes i tot això. O sigui que ell és el que està al davant, explica l'activitat i tot. Així que bé. Nosaltres... I aquest no sóc jo, No sóc jo m'explico explicant l'activitat, però després les altres coses sí. Vale, un és l'encarregat de l'explicació, fàcil. L'altre és més de la distribució de l'espai. Ell és l'encarregat de que ningú passi per un lloc que no ha de passar i ningú faci que no faci res. O sigui que no que no faci res, sinó que no vagi pel lloc que no ha d'anar, perquè passa molt, Fora bromes, que passa. I jo ja soc més l'encarregat, soc més el responsable del grup. És a dir, si s'han de portar material, soc jo els que m'encarrego d'agafar-los i portar-los al lloc. Si s'ha de parlar amb algú, jo parlo amb la gent. Si s'ha de fer qualsevol tràmit, o sigui, trucar a algú, qualsevol, això m'encarrego jo. I tenim un clima de treball, som responsables tots, sabem el que ens estem jugant a cada dinàmica i fem tot el possible per millorar.
cada cop els feedbacks els intentem millorar cada cop més, fins que segur que al final sí que serem els millors del món, així de fàcil. I això us serà molt útil per la gent. Heu de tenir un molt bon clima amb els vostres companys, és molt important. I respectar la zona que teniu. No trencar res per fer un millor d'activitat, intentant no trencar res. Vale, i per últim, una autoavaluació, que és molt important, ja que així ens pots millorar tu com a dinamitzador. I pues va bé, pues si vas millorant, tens més dinàmiques, cobres més money. I bueno, ara us ficaré 3 situacions amb la millora que jo realitzaria per prevenir abans de curar. Per exemple, no explicar només cap una banda. O sigui, si hi ha una classe i estan dreta i esquerra, no només explicar així, bueno, aquesta activitat, tal, sinó fer, bueno, doncs aquesta activitat es tracta de no sé què, no sé quant. Mirar a tot el públic. És molt important. No només mirar una banda, mirar a tot el públic. Ara ja em centro més amb si som 3, com és el meu cas. No, en el meu cas, com ja he dit anteriorment, hi ha un que explica molt bé que els altres, però tothom explica alguna cosa. No només explica un tot i els altres no expliquen res. Tothom explica alguna cosa, més o menys, però tothom està explicant, perquè també és molt bo que també parleu amb la gent, que us coneguin més, no sé, parlar amb els altres també. I per això tothom explica més o menys, però tots expliquem. I és això, el bo és parlar tots i no només una persona. No només una persona, perquè si no quin sentit té. I ara, l'última situació és, si tenim un lloc delimitat, no estem els 3 a una zona. Si estem els 3 a la cantonada, una mateixa cantonada, si passa alguna cosa a l'altra banda, estem perduts. Perquè no tenim cap manera d'arribar fins allà, si no hem de córrer i tot. Si són 3, ja molt millor, aprofitem una aquí, l'altra aquí i l'altra allà. I així cobrim molt més espai i podem prevenir tot molt millor. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. És un petit vídeo tutorial que us pot servir molt útil per monitors que sou nous o de tot. Espero que us hagi agradat. Dale like, activa campanita, suscríbete si no estàs i adeu.